Les dues pròrrogues dels serveis d'aigua i d'autobusos i el vapor ros són els principals temes que es presenten en el ple de novembre de l'Ajuntament de Terrassa. D'altra banda, l'alcalde Alfredo Vega diu a la ràdio municipal que va intentar fins l'últim segon que Jordi Ballart no deixés l'alcaldia. Els taxistes fan avui vaga, volen mostrar el seu malestar pel que consideren competència deslleial d'Uber o Cabify. També contra el reial decret que regula aquesta activitat. El sector s'ha mobilitzat a Madrid a través d'una manifestació. Una representació de taxistes de Terrassa s'hi ha desplaçat aquesta matinada per participar-hi. En el cas concret de la nostra ciutat, l'aturada és generalitzada. Només hi ha un 10% de taxis als de serveis mínims. Ibai Abad, exalumne de l'ESCAC, estrena a Netflix la seva òpera prima de Girl from the Song, la noia de la cançó. La pel·lícula s'ha rodat en anglès entre Londres i el mític festival Burning Man, al desert de Nevada. El mateix director la defineix com una revisió del mite d'Orfeu. Bona tarda. Aquest dijous hi ha ple ordinari, el primer que se celebra amb normalitat després d'una temporada política convulsa que ha obligat a modificar les sessions a l'Ajuntament de Terrassa. Entre els principals temes, dos que no són precisament nous, les pròrrogues de l'aigua i del servei d'autobusos. Com a novetat, aquest ple podria aprovar la il·luminació de l'Ajuntament amb color groc per reclamar l'alliberament dels polítics presos. El ple de novembre d'aquest dijous s'ocuparà de dues pròrrogues de dos contractes bàsics per a la ciutat, el del servei de l'aigua i el d'autobusos. Pel que fa a l'aigua, l'Ajuntament espera que aquesta sigui l'última pròrroga forçosa. La darrera, aprovada al maig, s'acaba el 9 de desembre i d'aquesta manera s'ampliarà 6 mesos fins al 9 de juny. Aquest acord també desestima les al·legacions presentades, aleshores per Mina Pública d'Aigües de Terrassa S.A., i la pròrroga s'aprovarà definitivament. La imposició d'aquesta pròrroga forçosa és necessària per garantir doncs, la continuïtat del servei, que és un servei obligatori i essencial, a partir del dia 10 de desembre de 2017, que és quan acabava aquella pròrroga forçosa, i que té un termini màxim de 6 mesos fins al 9 de juny de 2018. La pròrroga del servei d'autobusos de Temesa és d'un any, de l'1 de gener del 2018 fins al 31 de desembre. És la setena pròrroga des que el contracte va acabar el 2009. La llei encara permetria una vuitena fins a finals del 2019, però l'Ajuntament també espera que aquest cop sí es renovi la concessió. En l'ordre del dia també hi apareix la modificació puntual del POUM en l'àmbit del vapor ros. El punt però es podria retirar si no s'aconsegueix una majoria. Esquerra Més hi està en contra i la resta de grups han dit que s'hi abstindrien. En els acords de Junta de Portaveus és previst que se'n llegeixi un en relació a l'alliberament dels presos polítics. El PSC estaria a favor de la proposta d'Esquerra Republicana per il·luminar de groc la façana de l'Ajuntament fins que no siguin posats en llibertat. D'altra banda, l'oposició portarà 6 propostes de resolució. Terrassa en Comú vol promoure adhesions al protocol de dol en casos de feminicidis. El PDeCAT proposa un pla de dinamització per al mercat de la independència. Ciutadans demanarà el resultat del desplegament del programa de garantia juvenil. La CUP vol que l'Ajuntament internalitzi la gestió dels serveis de menjador de les escoles. I el Partit Popular demana que l'Ajuntament de Terrassa surti de l'Associació de Municipis per la Independència. I a tot això, l'alcalde Alfredo Vega ha passat aquest matí pels micròfons de la Ràdio Municipal de Terrassa. En el programa magazín El Submarí, Vega ha fet un repàs de com ha viscut aquest últim mes, durant el qual ha passat de ser tinent d'alcalde a ser escollit alcalde el passat 17 de novembre. Vega ha dit que va intentar fins al darrer moment de començar a ballar de no deixar l'alcaldia. També ha dit que respecte a la decisió de marxar, que van prendre 5 regidors, però que ell es va quedar per un sentit de la responsabilitat. Pel que fa al nou cartipàs, l'alcalde ha dit que els regidors que entren estan ben preparats i que és el millor equip que pot tenir la ciutat. Vega no ha aclarit si després d'aquests 18 mesos que queden de mandat seguirà o no en la política municipal. En el seu moment, doncs jo em sento sobretot un compromís. És veritat que 15 dies abans... També és notícia avui, més de 70.000 taxis estan cridats a la vaga general aquest dimecres, des de les 6 del matí fins a les 12 de la nit, en una jornada de protesta del sector a nivell estatal.
Amb la mobilització d'avui, els taxistes volen mostrar el seu malestar per una sentència del Tribunal Suprem que obliga a concedir 80 autoritzacions d'arrendament de vehicles amb conductor. Consideren que la mesura és una competència deslleial d'Uber o Cabify. També contra el reial decret que prepara el Ministeri de Foment per regular aquesta activitat. El sector s'ha mobilitzat a Madrid a través d'una manifestació. Uns 200 taxistes de Catalunya s'hi han desplaçat aquesta matinada per participar-hi. També alguns a Terrassa. En el cas concret de la nostra ciutat, l'aturada és generalitzada. Només treballen els taxis de serveis mínims, un 10% de la flota, que és de 94 llicències. Això s'ha pogut notar, sobretot en les parades, que avui estan buides. Tècnics municipals treballaran durant els propers 15 dies en la millora de la caseta d'eines dels horts de Can Casanovas. L'equipament estava degradat i ara cal actuar en els fonaments, els baixants i els pilars. El pressupost de les obres és de 36.000 euros. Les condicions de l'edifici que alberga els magatzems dels horts municipals de Can Casanovas. Un projecte que té per objectiu millorar les condicions de la caseta i solucionar algunes deficiències detectades en la construcció. En els darrers anys l'edifici s'havia anat degradant. Unes filtracions d'aigua per sota la solera de formigó han afectat l'assentament dels fonaments, és a dir, que la base de la construcció s'ha pogut desplaçar lleugerament. Això ha provocat que la base estigui descalçada en alguns punts i que ha comportat algunes deformacions en els elements metàl·lics de l'estructura. També han aparegut esquerdes en alguns dels seus murs. En aquest espai se situen els 76 magatzems individuals pels usuaris dels horts de Can Casanovas, així com els lavabos i espais comuns per activitats. Els treballs modificaran les baixants i es desviarà el clavegueram per evitar que l'aigua passi per sota la solera i es produeixin descalçaments. També es consolida la base de l'edifici i es repararan les deficiències detectades. També es construiran nous pilars per donar una major estabilitat a l'estructura metàl·lica. Les obres, que encara poden allargar-se durant uns 15 dies, tenen un pressupost de gairebé 36.000 euros i forma part del programa Terrassa Barris en Marxa de Millora de l'Espai Públic. Més obres. Ja s'ha reobert el pont de Can Gatxet a Sant Cugat del Vallès després de 5 mesos d'obres i gairebé 3 anys d'inhabilitat al pas. La infraestructura servirà per unir dos barris creuant la via de ferrocarrils i per afavorir la mobilitat sostenible. El pont de Can Gatxet, una infraestructura gairebé centenària i amb el pas inhabilitat des de fa pràcticament 3 anys, s'ha reobert aquest dimarts per a vianants i ciclistes. Es tracta d'una estructura llargament reivindicada pels veïns de la zona que poden tornar a creuar la via de ferrocarrils de la Generalitat entre el camí de Can Gatxet i l'avinguda del Carril. Un pont doncs, llargament reivindicat per els veïns i les veïnes dels barris que estan amb dos costats de la via, un pont que ha de facilitar la mobilitat sostenible en aquest punt de la ciutat, en el que hi ha doncs, equipaments doncs, bàsics com escoles o l'Arxiu Nacional. Des de l'Ajuntament apunten que el pont també serveix per millorar la mobilitat sostenible a la ciutat. Una obra, insisteixo, molt ben encaixada amb l'entorn urbà i que, sens dubte, tindrà una gran utilitat. És una obra pensada perquè sigui utilitzada per vianants i per ciclistes, per tant s'emmarca amb el que és l'estratègia de mobilitat sostenible que tenim a la ciutat, una estratègia que anem completant dia a dia. Les obres, que han durat 5 mesos i han suposat una inversió de 360.000 euros, han servit per reparar els desperfectes provocats pel pas dels anys, millorar també el lateral amb una barana doble i fer una rampa adaptada i un accés amb escala. El local de Sinúcia, Ateneu Candela del carrer Montserrat de Terrassa, acollia aquest dimarts a la tarda la xerrada d'Aaron Fernández sota el títol de Paternitats Alternatives i Educació Afectiva. Ha estat la tercera sessió del cicle Patriarcat, Feminismes i Masculinitats Dissidents que organitza Amics de les Arts i la llibreria Sinúcia. Aaron Fernández és psicòleg social, psicoterapeuta i formador especialista en gènere, masculinitats, criança i paternitats. La xerrada ha abordat el paper del pare en el desenvolupament positiu de l'afectivitat i expressivitat dels infants. També s'ha parlat de les construccions de gènere no sexistes i les noves estructures familiars. M'encanta l'ambient. És que...
Seguim amb el repàs que estem fent aquests dies dels terrassencs de l'any en uns guardons que seran lliurats aquest dissabte en un acte solemne al Teatre Principal. Avui us volem parlar d'un altre dels reconeguts com a terrassenc de l'any. És Miquel Font, el que se'l destaca per les tasques cíviques i l'atenció a les persones vulnerables. Malgrat estar jubilat, Miquel Font passa moltes hores al despatx de l'empresa que va regentar durant anys. Aquest enginyer químic de professió dedicarà el seu temps a col·laborar molt activament en tasques cíviques en l'àmbit cultural, econòmic i, sobretot, en l'atenció a les persones més necessitades a Terrassa. Aquest és, precisament, el motiu pel que ha estat guardonat com a terrassenc de l'any 2017. Les coses no són perquè sí, són perquè hi ha un grup de gent que treballen i, si cas, hi ha un que, si cas, els guia, els porta, però vull dir... El mèrit és de tots, no és solament d'un mateix. Miquel Font està vinculat al Bisbat de Terrassa, la parròquia del Sant Esperit i al Club Simal, així com a la Fundació Privada Sant Galderic, però la tasca que més destaca és la de la Fundació Busquets. El que fa és mirar les coses i com es poden fer el millor possible, mirar que econòmicament les coses siguin sostenibles, que això és el més important, perquè a vegades un emprèn una cosa i llavors els números no surten. I això és el que una mica m'ha preocupat sempre, que els llocs on he estat els números surtin, si no malament. Es dona la circumstància que la dona de Miquel Font, l'advocada Maria Vidal, també va ser terrassenca de l'any el 2003. Tots dos defensen que, si la vida ho permet, cal tornar a la societat el que s'ha rebut. Crec que la vida, quan a un les coses li han anat més o menys bé, ha de contribuir a la societat a revertir el que un ha rebut. I crec que això és la millor manera de fer-ho. Ojalà, ja et dic, hi hagués més gent que també ho fes. Va ser l'empresari Joan Antoni Pujals qui va encoratjar Miquel Font a iniciar aquesta tasca a la que espera poder dedicar-s'hi durant molts anys. Aquesta és la fibra òptica, arriba. El Teatre Principal de Terrassa acollia el cap de setmana un festival benèfic en favor de la investigació del càncer infantil. Sota l'epígraf Jo també canvio el món, jo dono vida a Terrassa, l'associació Adrián González va organitzar una vetllada on es van combinar els testimonis de pacients i professionals de la sanitat amb actuacions musicals. Unes 600 persones van participar d'aquest acte que també servia per recordar el fundador de l'entitat, l'Adrián, desaparegut el 2009. Des d'aleshores, la família i tot el seu entorn organitzen diferents activitats per recaptar fons per a la investigació del càncer infantil. I en concret, les investigacions que es porten a terme a l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. Y a veces maltratado, no te perdonaré. En suspens, la celebració del quinto de Nadal a Sant Cugat. L'entitat organitzadora i l'Ajuntament mantenen un pols per la festa de cap d'any. El consistori ha decidit enguany assumir la seva organització i, com a resposta, l'entitat ha deixat en suspens l'altra activitat que organitzava fins ara, el quinto. Aquest so està enguany en suspens, que el temerari ha de decidir si organitzarà aquest any el quinto de Nadal, una activitat que va decidir deixar en suspens com a resposta a la decisió de l'Ajuntament d'assumir l'organització de la festa de cap d'any, que també gestionava l'entitat. Que el temerari creu que no hi ha motius perquè l'Ajuntament s'encarregui de la festa del 31 de desembre. Fa 4 anys que estem organitzant aquesta activitat, com a entitat, per tant, fins ara ha sigut un acte d'entitat i no ha canviat res perquè deixi de ser-ho. A més, nosaltres com a entitat no demanem organitzar un cap d'any específic, demanem un espai per organitzar un cap d'any. Això pot ser susceptible d'una taxa pública i no hi tenim cap mena de problema, però en cap cas és qüestió de concurs. La decisió final sobre el quinto de Nadal es prendrà finalment amb les 35 entitats que han donat suport a les reivindicacions de Cal Temerari. Decidirem en assemblea el 12 de desembre amb totes les entitats que han signat el manifest, les 35 entitats, què passa amb el quinto. De moment volem que ells que han signat aquest manifest formin part d'aquesta decisió i ja aviam que es decideix a l'assemblea, no tenim propostes encara. De moment, Cal Temerari ha convocat una nova acció de protesta, una concentració a la plaça d'Octavià coincidint amb l'encesa de l'enllumenat de Nadal a la ciutat.
Obrim els esports amb dos noms propis. Els de Pablo García i Clàudia Baudry es van imposar la quarta cursa solidària per a la infància que es va disputar el passat diumenge. L'organització ha fet un balanç molt positiu de la jornada de cara a atendre les necessitats que es cobreixen al centre d'Esplai Guadalhorce. Èxit de participació a la quarta cursa solidària per a la infància que va tenir lloc diumenge amb sortida i arribada per Vallès. Prop de 900 corredors van inscriure's en alguna de les dues proves, l'adulta de 5 quilòmetres i la infantil. A les 11 del matí es donava el tret de sortida a la cursa gran. Més de 450 atletes havien de completar un recorregut exigent al voltant de Parc Vallès i del barri de Can Llofresa, ja que l'organització havia endurit el circuit amb pocs trams de descans. El primer en passar per la línia d'arribada va ser el santcugatenc Pablo García, de l'agrupació deportiva Sprint, amb un temps de 16 minuts i 12 segons. Bien, durilla, bastante ondulada, no tenía rampas muy exigentes, pero apenas tenía tramos de descanso. Así que bastante dura. Vi ya un buen pico de forma y lo he estado aprovechando. A 8 segons va arribar Toni Fernández del Club Natació Terrassa, mentre que la tercera posició va ser per a Josué Boyano de la Unió Atlètica Terrassa. En categoria femenina el triomf va correspondre a Clàudia Baudry, atleta resident a l'Escala, amb un temps de 20:54. Sí, muy bien, porque el recorrido muy complicado con las subidas. Y bueno, estamos preparando un 10 kilómetros para la semana que viene y estábamos buscando un 5 kilómetros para hacer ritmo y hemos encontrado Terrassa, que es una cursa muy, muy chula porque es a elección bueno, caritativa y esto nos gusta mucho. Les agarenques Cristina Escalera i Laura Fabra van completar el podi. L'organització, amb l'increment en 200 participants respecte a la passada edició, feia un balanç molt positiu de la jornada de cara a atendre les necessitats que es cobreixen al centre d'Esplai Guadalhorce. Aquest any la podem fer una valoració molt positiva, sí, perquè tenen dues vessants, una que és la de sensibilització, una altra de visualització de l'entitat i del tema de la problemàtica de la pobresa infantil, i l'última, la recaptar fons, no?, que donen suport al projecte de desenvolupament, no?, d'atenció diària a aquests col·lectius. A les 12 del matí van començar a disputar-se les proves infantils, que en funció de l'edat eren d'un o mig quilòmetre de recorregut. Edu Carmona i Lucía Prado van ser els guanyadors de la cursa llarga, mentre que Dani Olivares i Júlia Daví es van imposar en la petita. I els parlem ara de bàsquet, d'una derrota, la de la JETCO Esport, que no va poder fer res contra el Bàsquet Almeda. Tot i que van saber encara el partit durant els dos primers quarts, el tercer va condemnar les noies de la JET, que ja no van tenir forces per la remuntada. La JETCO Esport no va poder sumar diumenge la segona victòria consecutiva a la Copa Catalunya Femenina. Visitava Can Llofresa, el líder del seu grup, el Bàsquet Almeda, que es va acabar imposant per 42-54. El conjunt d'Àlex Pérez va plantar cara durant els dos primers quarts, que van ser força equilibrats. Les de Cornellà del Llobregat van portar la iniciativa durant els primers minuts, gràcies al seu joc interior, arribant a manar 2-10. La reacció garenca va arribar a base de triples, els transformats per Diao, Hernández i Bishop, tancant el primer quart amb 15-16 per l'Almeda. Els millors minuts de la JET van arribar en el segon quart. En defensa, la zona plantejada per les terrassenques va eixugar ofensivament el seu rival, mentre que Bishop va liderar l'atac local. Un parcial d'11-0 situava el 26-19 i obligava el tècnic visitant a demanar temps mort. La millora de l'Almeda va ser notable i el descans aconseguia equilibrar el partit arribant-se amb empat a 26. Les opcions de victòria de la JET es van esfumar en el tercer quart. Després d'un bon inici local que va tornar a obrir una escletxa de 5 punts, l'Almeda va respondre amb un parcial de 0-11. Les agarenques ja no van tenir forces per buscar la remuntada en els darrers 10 minuts. La JET ocupa la cinquena posició amb les mateixes 5 victòries i derrotes, abans d'afrontar el derbi de la segona volta contra el Club Natació Terrassa, que descansava en aquesta jornada. Serà diumenge a Can Llofresa a partir de 5:45 de la tarda. No deixem l'esport de la cistella perquè la llibreria Sinúcia va ser dissabte l'escenari de la presentació del llibre Les arts comunitàries des de l'educació social, l'experiència de Bàsquet Beat. El seu autor, Josep Maria Aragay, educador social i musicoterapeuta, va ser l'encarregat d'explicar aquest projecte social.
BasketBeat és una metodologia que acompanya especialment aquelles persones amb menys oportunitats en el seu creixement personal a través de l'aprenentatge i la creació musical en grup amb pilotes de bàsquet. El projecte pren vida a través de quatre serveis: els tallers socioeducatius, les formacions, els concerts de la Big Band BasketBeat Barcelona i els tallers de Team Building, equips de l'empresa. Després de la presentació, els assistents en aquest acte van participar en un taller de BasketBeat. El Teatre Auditori de Sant Cugat ha presentat la temporada de febrer a maig amb una aposta en ferm pel teatre i la música. Lluís Omar, Ara Malikian, Noa i Jan Tirsen són alguns dels protagonistes del nou llibret. La programació de febrer a maig del Teatre Auditori proposa més d'una quarantena d'espectacles en noms propis com Lluís Omar, que es posarà la pell de Cyrano, el músic francès cèlebre per la banda sonora d'Amélie, Jan Tirsen, i el violinista libanès Ara Malikian, que torna a l'equipament municipal. El públic podrà gaudir d'una quinzena d'espectacles teatrals, alguns d'ells amb accent santcugatenc. És una programació molt intensa, pensada per totes les edats, per tots els públics, per tots els gustos. Jo destacaria potser la gran programació de dansa que hi haurà, però no ens podem perdre tampoc el dia 25 de març, doncs, mitjançant la taula de participació de teatre, doncs, amb un text de Víctor Alexandre, doncs, a entitats de teatre de Sant Cugat dirigits per Teresa Canes, que faran aquí la seva funció. Els abonaments de temporada, que arrencarà el 23 de gener amb l'espectacle gratuït Intarsi, es posaran a la venda a partir del 12 de desembre i les entrades generals es podran comprar a partir del dia 19. El barri La Maurina de Terrassa celebra la primera edició del Festival de Música al Districte 4 Sona. Es tracta de la prova pilot d'un certamen que vol mostrar a la ciutat tot el potencial musical del districte. Durant el cap de setmana, per aquest escenari de la plaça de l'Assemblea de Catalunya, hi han passat els músics més emergents de Terrassa. Amb aquest nou esdeveniment musical es vol facilitar la projecció dels músics que comencen i promoure la difusió de la seva música. En total han estat més de 10 hores de música en directe a càrrec de diferents bandes que han omplert una iniciativa impulsada des del Consell Municipal del Districte i amb el suport de l'Associació de Veïns de La Maurina. I ara cinema. Ibai Abad, exalumne de l'ESCAC, estrena a Netflix la seva òpera prima The Girl from the Song, La noia de la cançó. La pel·lícula s'ha rodat en anglès entre Londres i el mític festival Burning Man, al desert de Nevada. El mateix director la defineix com una revisió del mite d'Orfeu. L'Eric, un jove estudiant de música, coneix la Jo, una noia impulsiva. Les bogeries que fem per amor, el viatge per recuperar la persona estimada i els defectes humans són l'argument de The Girl from the Song, la noia de la cançó, el primer llargmetratge d'Ibai Abad. El director és exalumne de l'ESCAC, té alguns curts premiats internacionalment i ha rodat i produït aquesta òpera prima en el marc del màster oficial de l'Escola de Cinema. La pel·lícula s'ha rodat en anglès, a cavall entre Londres i el mític festival Burning Man, al desert de Nevada. El mateix director la defineix com una revisió del mite d'Orfeu. Bàsicament, és l'adaptació del mite d'Orfeu, que el mite d'Orfeu és l'home, el músic, que va anar a l'infern a rescatar la seva dona, i nosaltres ho representem amb un noi que està aprenent a ser músic, no? És un compositor, se'n va al Burning Man, a aquest festival, a recuperar la seva nòvia. I el que passarà allà, pues, canviarà una mica l'actitud d'ell respecte a la vida. La producció d'ESCAC Films està disponible des de dilluns 27 de novembre a la plataforma Netflix i també hi ha programades sessions als cinemes de Barcelona i Madrid a partir de l'1 de desembre. Principalment, doncs, perquè la gent que no tingui Netflix la pugui veure en cinema en millors condicions i a part d'així també poder, doncs, intentar, doncs, arribar als premis dels Gaudí o als premis de l'Acadèmia. A Terrassa es podrà veure al Cinema Catalunya el proper 19 de desembre a les 8 de la tarda. Stop running away! You're doing it again!
El Centre d'Art Maristany de Sant Cugat acull l'exposició al 85% de la matèria. Es tracta d'una mostra d'obres de 7 artistes basada en l'arqueologia i en el préssec alquímic trobat als anys 70 al claustre del monestir durant les tasques de restauració del monument. La història del misteriós préssec alquímic descobert al claustre del monestir durant la restauració dels anys 70 és el punt de partida per explorar el 85% de la matèria. Un viatge artístic per descobrir tot allò que no veiem però que podem imaginar a través de l'obra de 7 artistes i la col·laboració dels alumnes d'escultura de la Casa Aymat. Caterina Almirall és l'encarregada de conduir aquest relat on els conductors exploren amb les seves peces els mecanismes amb els quals imaginem tot allò que no es pot veure. Quan tenim un material a la mà, en realitat fem aquest exercici d'imaginació, d'invocar aquest 85% de la matèria, que no el podem veure, però que nosaltres realment el veiem, no? I una mica el quid de la qüestió seria això, ser conscients de que hi ha moltes coses que no podem veure, que no podem percebre directament, però que estan al nostre entorn i que tenen efectes en el nostre dia a dia, no? En el nostre univers. Si l'espectador torna al préssec com a punt de partida, veurà que hi ha dues hipòtesis que expliquen el seu origen. La primera, la que li dona el nom, l'alquímia. I la segona, en canvi, el presenta com un préssec de marbre, una creació artística i no una troballa arqueològica. Una disciplina, l'arqueologia, que ha inspirat Almirall a l'hora de plantejar l'exposició. Jo m'he basat en aquesta idea de l'arqueologia, no? Del treball arqueològic, com l'arqueòleg el que fa és això, a partir dels fragments que troba reconstruir una història a la que mai hem participat, a la que no tenim un accés directe, sinó que ens l'estem recreant, no? Ens l'estem imaginant a partir de petits fragments, a partir d'aquest puzzle, construïm un relat determinat. La mostra és el resultat del projecte guanyador de la convocatòria de projectes d'art contemporani del Centre Cultural i es podrà veure fins al 26 de febrer. Doncs bé, amb aquesta informació arriba ja el moment de tancar l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà divendres, com sempre, a la mateixa hora. Bona tarda.